Doncs ara sí, comencem aquesta presentació del Mercat Audiovisual de Catalunya d'aquest any 2025, 26a edició. Contents d'acollir-lo, d'estar aquí avui a Roc Umbert presentant aquesta edició, després d'un cap de setmana, miro regidors i regidores, també mitjans de comunicació, intens a la ciutat, un cap de setmana també de diferents esdeveniments internacionals, però sobretot d'una fira, que és la nostra essència com a ciutat, un mercat, i en aquest cas la Fira de l'Ascensió. Per tant, avui dilluns presentem, i ara li explicava a la Núria de José, presentem el Mercat Audiovisual de Catalunya, un mercat de productes audiovisuals, de comunicació de proximitat, un espai referent, i veníem d'aquest cap de setmana tradicional i molt de mercat a la nostra ciutat, i aquest mercat ja d'atracció comarcal com són les fires i festes de l'Ascensió, i ens hem trobat pels carrers i places amb diversos periodistes, regidors i regidores. En aquest nou format que presentem, de presentació, que també aquesta tarda ens trobarem, ens fa il·lusió fer-lo en aquest plató, 15 anys de Vallès Oriental Televisió, es diu molt ràpid, però 15 anys han passat moltes coses, des de la construcció de la pròpia TDT, de la construcció de la pròpia televisió, passar d'una televisió local a una televisió comarcal. El Mercat Audiovisual de Catalunya, tots els que l'hem seguit durant aquests anys, ha anat debatent molt temps sobre la transició d'aquesta televisió, com havíem de passar cap a l'àmbit d'una televisió d'abast territorial. Avui celebrem 15 anys i després a la tarda en parlarem. El MAC sempre és, i ho sabeu, referent també de debats actuals sobre els mitjans de comunicació de proximitat. I en parlarem, ara ens ho explicaran el Lau com a director del Mercat Audiovisual de Catalunya, de què parlarem en aquesta edició, però temes com la intel·ligència artificial, com entra de ple en l'àmbit audiovisual, i no només, sinó també en l'àmbit dels mitjans de comunicació de proximitat, la ràdio, com s'està adaptant als nous temps, també a les televisions locals, i aquí agraïm molt especialment sempre el suport de la Diputació, però sobretot del nostre soci principal, la xarxa audiovisual local, i agrair a la consellera delegada, la Núria de José, coneixedora del mercat audiovisual des de fa molts anys, gairebé també des de l'inici, però sí agrair-li i felicitar-la en el seu nou paper, com a consellera delegada, agrair-li molt que estigui avui aquí en la presentació, però sobretot agrair-li aquest soci fonamental que és la xarxa audiovisual local. El MAC neix de la xarxa i de l'Ajuntament de Granollers, en aquell moment Granollers Televisió, la necessitat de tenir un espai d'intercanvi, de trobada de tots els professionals de la comunicació local. S'ha anat obrint, s'ha anat expandint el MAC, i el Mercat Audiovisual de Catalunya vol ser i és també un referent en l'espai audiovisual, no només de comunicació, sinó en l'espai audiovisual de proximitat. Sabeu que l'audiovisual és un sector important pel país, i el sector més proper al territori i a la proximitat i als mitjans de comunicació també desenvolupa llocs de treball, petites empreses, petites indústries que tenim aquí a Granollers i en aquest centre audiovisual també afincades un bon número de professionals de l'audiovisual i de la comunicació. Per tant, contents de presentar aquesta nova edició, i jo li passaria ja ràpidament la paraula per poder entrar en matèria i amb aquesta aproximació a tota la programació en el director del Mercat de l'Audiovisual, el Lau Delgado, no sense abans agrair al regidor i tot l'equip directiu de l'àrea i tècnic de l'àrea, doncs també a remar perquè aquest Mercat Audiovisual de Catalunya pugui ser de nou referent aquí a la ciutat de Granollers. Per tant, Lau, tens la paraula. Gràcies. Primer de tot, bon dia a tothom. Primer de tot, agrair que BOTV ens hagi cedit aquest espai, que és un espai que habitualment fan servir per fer tota la producció de continguts. Avui, com sabeu bé, aquesta tarda hi ha la celebració dels 15 anys, i com deia l'alcaldessa, és un símptoma d'un tipus de televisió i d'un model molt estructurat des de fa molts anys, que ha anat evolucionant i adaptant-se en els canvis que s'han anat produint en el sector, i del qual n'hem d'estar molt contents. Veja, la Núria després potser ens ho pot ampliar més, perquè no deixa de ser
no diria difícil, però important, no?, que es vagin consolidant tots aquests models amb el pas dels anys, amb tots els canvis que es van provocar, no? I per tant, per nosaltres no és una casualitat poder estar en aquest plató, sinó que era una voluntat també de complicitat amb tots els ens que tenim més de proximitat quan fem el mercat audiovisual de Catalunya, i també un petit també reconeixement a tota la complicitat que estem desenvolupant des de Roconvert Fàbrica de les Arts amb BOTV i el treball que estem fent amb l'altre barret que ja tinc en alguns moments aquí, que és des de la ràdio, intentant dur a terme projectes híbrids, coproduïts, que fins ara es feien d'una altra manera, però que cada vegada ens permeten enfrontar un futur que és complex i que requereix de solucions complexes. I precisament d'aquest futur i d'aquesta realitat en parlarem al Mercat Audiovisual de Catalunya d'enguany, que com sabeu se celebrarà l'11 de juny. Sabeu que el mercat nosaltres el dividim en 3 parts grosses. Un és el mercat certamen, el MAC certamen, que és el que passarà l'11 de juny. L'altre són el que en diem MACs Plusos, que són petites jornades trobades, de vegades obertes, de vegades per subsectors del sector visual, que venen aquí a Granollers a reunir-se i a fer els seus processos d'estratègia i de dinamització del sector. En el cas de la xarxa, doncs sembla que enguany a més hem multiplicat la quantitat de trobades, no?, amb els serveis informatius, trobades de caps tècnics, trobades de directors de televisió, de ràdio que han de venir, etc. I a més també incorporem altres espais, com les empreses vinculades a l'espai sonor. Tot això forma part del món dels MACs Plusos, i després hi ha el MAC Lab, que són tots aquells processos que fem d'experimentació, prospecció sectorial, desenvolupament, que enguany tindrem l'oportunitat, ja ho ampliarem més tard, de poder-los veure dins del MAC Certamen amb una petita exposició per veure com estan aquests projectes, com s'han estructurat i com s'han desenvolupat en el temps. En tot cas, abans de començar a entrar en matèria, el que us proposaria és que veiéssim un vídeo sobre més o menys com estem plantejant el MAC d'aquest any i després ho acabem d'aprofundir. Veure en el Mercat Audiovisual de Catalunya són els titulars grossos del mercat. Nosaltres, quan parlem del MAC Certamen, també fem 3 eixos principals. Un és l'eix de transferència de coneixement, és a dir, tot allò que passa a les keynotes, a les ponències, a les taules de debat, etc. Com està passant els últims anys, hi ha un gran protagonista en el sector visual, com en altres subsectors, evidentment que són les tecnologies automatitzades, la gestió de dades i tot aquell entorn que està vinculat amb el món de la intel·ligència artificial. Per tant, fa uns quants anys que nosaltres estem parlant amb això i seguirem parlant, no entenc. Enguany ens centrem una mica a veure aquests primers testejos que estem fent, que molts els estem fent amb la xarxa a través d'un projecte estratègic vinculat en el MAC Lab, que és un MAC d'emproves
que és una caixa d'eines, per entendre'ns, per les redaccions de mitjans de comunicació, a veure com es desenvolupa aquesta caixa d'eines i quines avantatges i problemàtiques hi trobem, perquè estem encara en unes fases inicials i hem d'acabar de valorar-ho. I el que fem és aprofundir una mica en tots els efectes secundaris de l'ús d'aquestes tecnologies a través de parlar de les limitacions ètiques, limitacions jurídiques, veure models que s'han establert a diferents països. Coneixerem algun estudi que també parla d'aquesta diferència entre l'aplicació d'aquest tipus de tecnologies en el món de la comunicació pública i el de la privada, perquè segurament les mirades són completament diferents. Aquest és el gran protagonista, no l'únic, però és un dels grans protagonistes del Mercat Audiovisual de Catalunya d'enguany, tots aquests elements, efectes secundaris que hi ha a l'entorn d'aquestes tecnologies. Després, enguany, intentant diversificar una mica els continguts i el tipus de participant que tenim en el Mercat Audiovisual de Catalunya, obrim 3 línies noves. Una està basada en els reptes, no diria problemàtiques, sinó els reptes del que són les filmacions descentralitzades, és a dir, allò que se'n diuen les Film Office i les Film Commissions que hi ha a les diferents poblacions catalanes, que un cop Barcelona ha tingut una certa saturació d'aquesta demanda de rodatges internacionals i rodatges publicitaris, a vegades nacionals o internacionals, això s'ha anat expandint en el territori amb totes les poblacions catalanes i està provocant uns interrogants de com gestionar aquesta realitat, perquè és una realitat cada vegada més creixent, més complexa, i hi ha municipis que ja fa molt temps que ho estan treballant i ho han organitzat, i hi ha altres que encara han d'acabar de fer la feina. Doncs el que fem és agrupar tot aquest sector, que vol dir des de les productores que són més demandants d'aquest tipus de serveis, els localitzadors, les empreses de servis que treballen amb tot aquest entorn, i alguns representants públics que ja estan treballant amb estructures de Film Office i Film Commission es venen a reunir aquí en el Mercat Audiovisual de Catalunya. Això per una banda. Per una altra banda, ampliem un altre camp d'acció del qual estem especialment contents, que és una sessió de posada en comú també de reptes i oportunitats dels tècnics i dels regidors i tècnics de comunicació dels ajuntaments de la província de Barcelona, perquè el món de la comunicació local va més enllà del que són els mitjans estrictament, del que podia passar fa 20 anys. Estan sorgint moltes problemàtiques, aquesta del rodatge és una, i moltes oportunitats, és com gestionar tot allò que generen els municipis de contingut audiovisual, quin ús donar-li, què comporta aquest contingut, a què està associat, a quins drets de propietat intel·lectual, quines limitacions té aquests usos i quins avantatges té, i això també es crea una sessió molt introductòria en la qual es toquen diferents temes que poden anar des de l'ús de la tecnologia, als últims informes que s'han fet sobre ràdio de proximitat via la xarxa, veure petites problemàtiques que hi ha o petites oportunitats que hi ha en subsectors com és el cultural i l'esportiu, que en aquests moments es troben plens de càmeres i possibilitats d'enregistrament, però hi ha certs dubtes a l'hora de què fer amb aquest material, com donar-li forma, com associar-lo amb altres sortides, etc. La tercera pota que tenim aquí, el tercer element nou de diversificació de públic, és una sessió que ens van demanar una sèrie d'empresaris, diríem emprenedors, menors de 30 anys del sector visual, que es van posar en contacte amb el mercat i van demanar el seu paper directament, van dir, nosaltres no ens sentim prou representats, estem actuant sobre el territori, els nostres projectes estan molt sòlids i volem també explicar més o menys com veiem nosaltres les coses, però nosaltres partim d'una concepció de l'audiovisual ja no analògica. Llavors, això és una visió completament diferent. S'ha estat treballant amb aquest grup de gent i realment hi seran aquí en el Mercat Audiovisual de Catalunya, per tant aquí entrem en el món dels servis, de les publicitats, però també dels streamers, dels youtubers, tot un món que treballa molt a través de la xarxa i que fomenta molt els seus models de negoci i són molt efectius fent aquests models de negoci i que ells miren molt cap a una banda purament digitalitzada com a model. I tenen ganes de poder interactuar amb tots els ecosistemes que hi ha aquí, demanen el seu espai i nosaltres, evidentment, l'intentem donar. Conjuntament amb tots aquests escenaris, hi haurà, com heu vist en aquest vídeo, hi ha l'actualització de com estan els projectes estratègics del país com el Catalunya Media City, que hem demanat
que ens vinguin a fer una petita actualització, perquè sabeu que cada cert temps doncs, el projecte va fent petites passes, va avançant. Després tenim aquest nou hub de mídia immersiu, no? D'audiovisual immersiu ubicat a Barcelona a través de l'Ajuntament de Barcelona, que és aquest projecte que està ubicat a Palo Alto, no? XR Media, em sembla, que també venen a explicar el projecte. Acaben de començar, el van presentar fa 2 setmanes, comencen a fer un allotjament d'empreses que vulguin treballar amb l'immersiu. Per tant, aquí hi ha tota una línia d'oportunitat de negoci i de projectes molt interessant, que està just en un projecte inicial amb una estructura de suport. Per tant, tota aquella gent que vulgui fer una mirada cap allà doncs, té una bona oportunitat per fer-ho. I després tenim tota la línia de programació, que més tard en parlarem, que és la trobada de podcasting, que és la part d'àudio del Mercat Audiovisual de Catalunya, que està creixent molt els últims anys i que enguany se centra molt en el que són els continguts de caràcter corporatiu, que fa també molt temps que s'estan succeint en les campanyes de màrqueting de les diferents empreses, doncs com són, quina lògica funcionen, i també tot allò que té a veure amb com articular bé els projectes d'àudio i de podcast i buscar-hi vies de finançament sostenibles, adequades, no? Que no hi hagin accidents en el camí. Tot això, per no allargar-me molt, teniu una informació aquí en els dossiers, té una translació a nivell de novetat del MAC, que és que durant el matí hi ha aquestes sessions i a la tarda hi ha uns tallers, que són uns tallers diversos i multinivell, preparats perquè molts dels continguts que hem vist durant el matí, per exemple, el tema del projecte que s'està desenvolupant amb la xarxa, aquesta caixa d'eines d'intel·ligència artificial, que pots veure la presentació al matí, doncs a la tarda pots tenir un taller pràctic i veure com funciona exactament. Això passa també en diferents àmbits de l'àudio, aplicacions pràctiques, que és una mica una de les grans novetats del mercat audiovisual de Catalunya d'enguany, perquè no només hi hagin aquests conceptes més abstractes, sinó que siguem capaços d'aterrar-ho, no? Tot plegat. Després, l'altre eix del mercat audiovisual de Catalunya és el punt de trobada que tenim aquí. Aquest punt de trobada és un dels elements pels quals el mercat audiovisual de Catalunya porta 26 edicions funcionant, no? Evidentment. La gent ve a Granollers per escoltar les novetats, per agafar documentació, per entrar en contacte amb la part de serveis i de tecnologia, la part firal, però sobretot ve per trobar-se, no ens enganyem, no? I llavors, aquí aquestes trobades es multipliquen. Hi ha tot l'ecosistema de la xarxa audiovisual local, que és enorme, no? Que és tot els mitjans, que cada un d'ells doncs, té les seves idiosincràsies, que es vol trobar entre ells, volen trobar-se amb la gent de les xarxes, hi ha molt tipus d'interaccions diferents, i en tot això incorporem altres grups d'interacció, no? Un és el de la trobada de Federació de Mitjans Locals, que també té una certa consciència amb això, que venen aquí, fan l'assemblea, presenten aquest procés que han fet d'aquesta actualització del llibre blanc, no? Que fa temps que hi han estat treballant, que fins i tot el procés qualitatiu el van fer aquí amb un Mac Plus fa un temps. Venen, com us he dit abans, tot aquest ecosistema del món dels rodatges que els hem demanat que fessin d'aquí també el seu punt de trobada. Venen les empreses vinculades a l'Associació Espai Sonor, que són totes aquestes empreses catalanes vinculades en el món de l'àudio en català, que està creixent i que està fent una reflexió sobre quin tipus de model vol tenir, i a la tarda també tenim una trobada dels responsables de ràdios escolars en xarxa. Per tant, petites comunitats dels subsectors de l'audiovisual de Catalunya, sobretot molts amb accent de proximitat, que aprofiten l'avinentesa que en un sol dia pots absorbir tota una sèrie de transferència de coneixements i pots entrar en contacte amb tota una sèrie de gent i a més pots fer aquelles trobades més o menys organitzades que vulguis tenir sobre la taula. I juntament amb aquests eixos hi ha un altre que és el que també desperta més interès, i a més els últims anys, gràcies als esforços dels nostres socis estratègics, que és el de foment del sector. Perquè al final està bé tenir tots els continguts, està bé tenir la capacitat d'interrelacionar-se, de fer networking, però també és molt important sortir del mercat audiovisual de Catalunya amb sensació que tens possibilitats de tirar endavant els teus projectes, i això de vegades vol dir models i finançament. En aquest sentit hi ha dues ampliacions o dues renovacions aquest any.
Una és una ampliació de la qual estem molt contents, que és que tot el procés de pitchings que es fan aquí, que són processos de finançament de projectes documentals televisius i els projectes sonors, no? Que són dues línies diferents, amplien els seus socis cofinançadors, cosa que per nosaltres és meravellós, perquè vol dir que aquells projectes que han passat tota la selecció tenen la possibilitat de presentar i sortir del MAC cofinançats amb un percentatge important. Això vol dir que la part televisiva que ja estava impulsada per la xarxa amb la col·laboració de Ràdio i Televisió Espanyola s'incorpora al 3CAT, per tant, els tres principals ens públics de mitjans de comunicació amb capacitat de producció més forta del país estan en una mateixa taula escoltant els mateixos projectes i podent posar-se d'acord en poder-los tirar endavant, per tant, això són garanties molt grans. I a més, no tancant les portes que un cop passat per ells encara es pugui ampliar més els processos de finançament a través del DOCS Barcelona i de les seves aliances, o sigui que pot haver més aliances encara. Per tant, aconseguim una cosa de la cadena de valor que és molt important, que és que els projectes estiguin molt ben finançats des del principi, no a la part final, no? Això els fa més corporis, els dona més possibilitats de tenir més qualitat i de tenir molt més recorregut d'explotació. I això passa amb l'àmbit audiovisual, i passa amb l'àmbit sonor amb la incorporació de Ràdio 4 en la convocatòria de podcast i de continguts radiofònics, no? De continguts d'àudio, diguem-ne. Tot això és un procés llarg, en el qual la xarxa el que fa, el MAC el que fa és acollir aquest procés, però aquí el mèrit és dels seus cofinançadors, especialment per la xarxa, que tiren endavant la convocatòria, es posen d'acord per posar la convocatòria, per fer l'esforç econòmic, per fer un tall de continguts, no? I ara, el dimecres d'aquesta setmana, se'ls fa una formació especial de pitching, això sí que ho fem des del Mercat Audiovisual de Catalunya. O sigui, nosaltres aquesta setmana el mercat ja comença a treballar amb el que passarà la setmana que ve i aconsegueixen després, un cop arribats els compromisos de coproducció, que això sigui una realitat, que encara queda una feinada, no? Perquè una cosa és dir que hi vas i l'altra cosa és fer el seguiment, no? I que a més, posar-te d'acord amb els coproductors, etc., que acostumen a ser processos grans. Aquest és una part de foment del sector que estem, no especialment, estem molt contents perquè realment marquen molt la diferència. Tenim més de $500 milions sobre la taula aquí perquè puguin estar injectats directament a la producció. No és gens fàcil i, a més, no en processos molt complexos, sinó en processos molt ràpids, molt directes, molt vinculats a la qualitat del projecte, a la sostenibilitat del projecte, a l'essència del projecte. Per tant, que és un sistema molt express, que normalment sabeu que amb els temes d'ajudes públiques sectorials sempre els tempos ens maten molt, per tant, alegria total. I l'altra és la renovació de la part firal del Firamac, que com ja en vam començar a avisar una mica l'any passat, doncs detectem uns canvis de proveïdors i de serveis, d'empreses de serveis, que volem ajudar a que tinguin aquí major presència i que tinguin un rendiment més alt la seva presència aquí. Llavors, el que fem també és veure molt bé quin equilibri d'empreses venen a oferir els seus serveis en el MAC, els assessorem constantment sobre què es trobaran en el MAC perquè puguin ells també preparar les seves estratègies i canviem una mica l'estructura de la part final del Firamac perquè les estratègies de dinamització siguin més efectives. Doncs durant la recinte del Firamac seguirà mantenint una part d'estants, però té un petit espai expositiu a la part central on tenim els projectes del MAC Lab. Hi haurà un programa en directe sobre sonor sobre les empreses que estan presentant projectes, per tant hi ha una roda de presentacions de projectes constants, s'incorpora un sistema nou d'itineraris per subsectors que els acreditats al MAC es poden apuntar i en mitja hora poden conèixer 18 empreses de diferents tipus de serveis sectorials, etc. Doncs tot això també és un altre eix de foment del sector que hem intentat ajudar amb tot això. Res més, teniu tota la informació aquí, la programació, m'agradaria agrair tot l'equip del MAC, evidentment, que ha fet possible la programació, tot l'equip de la Comitè de Continguts format pel Clúster Audiovisual de Catalunya, l'Observatori de la Ràdio i el So, la xarxa audiovisual local i, evidentment, també el suport de la Secretaria de Mitjans de la Generalitat de Catalunya, que crec que ens estan esperant aquí. Hi ha una última part, abans d'acabar, només per fer una referència, que és la part d'àmbit del MAC Festival, que és també és una novetat d'àmbit de proximitat que fem enguany i que està connectada amb el tema dels documentals, que és que tindrem una oportunitat enguany del mateix dia del MAC poder veure un dels documentals que s'ha aixecat el finançament al 100%
a través d'un dels pitchings, és a dir, una realitat generada a través d'aquests processos de coproducció, doncs, que els ciutadans de Granollers el puguin veure. I en tot cas, si voleu, després ens ampliem una mica més la informació de les accions de proximitat. A partir d'aquí jo deixaria aquí, perquè si no tinc tendència a enrotllar-me. Doncs moltes gràcies, Clau. Núria de José, que és, com he dit abans, consellera delegada de la xarxa audiovisual local, amb qui des de fa anys, des de l'inici del MAC, hi ha aquesta aliança estratègica. Gràcies per ser aquí. Moltíssimes gràcies a vosaltres, molt bon dia a tots i a totes i gràcies per haver vingut, gràcies alcaldessa, gràcies director. De fet, estem molt contents. D'alguna manera, el MAC, jo us diria que és pràcticament ara com ara la festa major de les ràdios i de les televisions locals que formen part de la xarxa, perquè és aquella cita que tothom té al calendari, que tothom té les agendes desbloquejades aquell dia des que es dona a conèixer la data, perquè precisament és, com deia en Lau fa un moment, aquest gran punt de trobada, i estem molt satisfets que sigui així, i que, a més, s'hagi ampliat aquests convidats a la festa, que han estat tot el sector, que s'ha ampliat també gràcies a aquestes iniciatives com el pitching a les que ara em referiré. De fet, el MAC és la festa major, però la relació amb tot el que envolta el mercat i en concret amb Roca Umbert s'ha ampliat d'una manera important els últims anys. Abans, a banda de venir el MAC, la xarxa feia una trobada anual, que era l'Infolocal, i des d'aquest any l'hem desdoblat en 3 trobades més anuals, que és 4, de fet ara en fem, que és la d'Infolocals, que aglutina aquí, en aquest mateix escenari, els directors de les televisions locals. Fem una trobada amb caps informatius, fem una altra amb directors tècnics, i fem una altra trobada amb el món de les ràdios, coincidint més o menys amb el Dia Mundial de la Ràdio al mes de febrer. Per tant, aquest lligam és cada vegada més fort, i també amb un altre escenari que a mi m'agradaria destacar-lo, que és aquesta part de MacLab, que ens ajuda a tenir obligatòriament una mirada projectada de cara al futur i a l'evolució del sector, que sovint després aprofitem la cita que ara presentem per venir a explicar el que s'ha avançat en aquest tema. Jo no voldria deixar passar l'oportunitat de felicitar, ara que veig aquí el director de Vallès Oriental Televisió, de felicitar-los per aquests 15 anys que són tan importants, construint aquesta realitat local, aquesta proximitat i fent aquest servei tan útil. És un estiu que estem de molts aniversaris de diferents ràdios i de diferents televisions, alguns en fan 45, altres 40, altres 20, altres 15, etc. I sí que m'agradaria posar l'èmfasi en que, malgrat tots aquests anys de trajectòria de ràdio i televisió local, sí que tenim una mica la consciència que estem en un moment clau per a aquests mitjans, perquè és un moment en què aquesta informació de proximitat, elaborada amb criteris deontològics des de ràdios i televisions locals, tenen possiblement ara més sentit que mai, o més sentit que mai des del moment que es van crear. Per què? Perquè tothom ho sap, vivim enmig d'una epidèmia de desinformació que afecta d'una manera important a nivell local. I sovint aquells malestars que comencen per una desinformació a nivell local són els que acaben tenint després una projecció a nivell molt més gran. Per tant, considerem que hem de posar tot l'esforç possible, cadascú des del seu àmbit, per ser efectius, per ser útils en aquesta lluita contra la desinformació, com us deia, que moltes vegades comença precisament en els pobles i ciutats de Catalunya. I per fer-ho hem de ser el màxim d'eficients possibles, entre altres coses, però l'eficiència en com gestionem els recursos és fonamental. Estem parlant d'estructures petitones, en el cas de ràdios i televisions locals, que malgrat ser petites en quant a nombre de recursos humans i en nombre també de recursos tècnics, suposen un esforç molt important d'inversió per part de les administracions públiques, especialment les locals, en aquest cas tant ajuntaments com Diputació de Barcelona, que és l'organisme del que mana la xarxa, som bàsicament Diputació de Barcelona. Per tant, quan tens pocs recursos, has d'intentar treure'ls el màxim suc possible.
I nosaltres veiem en la intel·ligència artificial una eina molt eficient per poder-ho aconseguir. Per què? Perquè hi ha molta intel·ligència artificial vinculada sobretot a processos que estem segurs que pot alliberar-nos de tasques que potser són més banals i que per tant aquests pocs recursos humans que tenim els hem de dedicar a fer aquelles feines en les que poden tenir un màxim valor afegit. Per això ens sembla especialment idoni que aquest any el MAC s'hagi centrat d'una forma tan decidida en el món de la intel·ligència artificial, com també ho hem fet en aquesta ocasió, aquest any, en les aportacions que la xarxa fa en el MacLab. Ho anunciava una mica en Lau fa un moment. Ens sembla, a més, especialment interessant aquest doble enfoc que s'ha donat a l'abordatge de la intel·ligència artificial, d'una banda el tema legal i d'altra banda el tema ètic. Nosaltres en totes les proves, en tots els pilots que estem fent a la xarxa, hem incorporat el nostre equip jurídic des del primer moment en el desenvolupament de com fer servir aquestes eines. La veritat és que tenim un equip jurídic magnífic que a més està especialment compromès amb temes de propietat intel·lectual i s'ha implicat des del primer moment, conjuntament amb els redactors, conjuntament amb els tècnics, perquè creiem que és una cosa que no podem deixar de banda, com a vegades ens ha passat, sinó que l'hem d'incorporar des del principi per fer-ho bé. Perquè si com a mitjans locals estem en aquesta lluita contra la desinformació, però perdem credibilitat, perquè no ho fem bé, doncs no haurà servit de res i, per tant, no aconseguirem ser útils, que és el nostre propòsit. Per altra banda, també hi ha aquesta vessant ètica, que a més serà la sessió inaugural del MAC, que va directament també lligada amb la credibilitat dels nostres mitjans. Com us deia en Lau, en aquest abordatge de la intel·ligència artificial també tindrem un espai per explicar aquesta aportació que a partir del MacLab ja comença a donar resultats, que és aquesta caixa d'eines que inicialment hem començat a testejar en els estudis de maternitat i que entenem que un cop testejada, un cop aterrada, extendrem a tot el que són les redaccions de les ràdios i les televisions, perquè, com us deia, són estructures molt petitones i no poden perdre el temps, no poden fer tota aquesta fase d'assaig-error que s'està fent ara en aquests moments a maternitat, que té una mica més de gruix com a estructura. I finalment us vull parlar de dues coses. Primer, el pitching, aquesta crida de documentals i de podcast. Estem, com deia en Lau, molt contents que una iniciativa que va començar amb la xarxa, impulsada per el llavors conseller delegat en Marc Melillas, que no sé si participarà o estava previst que participés, s'hi va afegir en una primera instància Ràdio i Televisió Espanyola i en aquest any incorporem la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió. En el cas del podcast, igual, vam començar la xarxa i aquest any ja s'incorpora Ràdio 4 i esperem que puguem incorporar més agents. Això és important per moltes coses, però entre d'altres, com deia el MAC, perquè són més diners que sumen a la producció audiovisual, però també perquè incorpora una manera de fer les coses, de sumar, que esperem que pugui ser també, que pugui estendre's a altres projectes. Som corporacions públiques, per tant, finançades amb diner públic, amb diners de tots vosaltres i de tots els ciutadans, i la nostra obligació és col·laborar, és entendre'ns i sumar en allò que pot aportar cadascú per fer precisament això, que hi hagi més producció, que hi hagi més producció de qualitat i més producció en català. Estem molt sorpresos per l'èxit que ha tingut les dues convocatòries. Ha estat un salt endavant espectacular i el que ens està mostrant és la quantitat de talent i de ganes de fer coses que hi ha en els creadors de continguts d'aquest país. I, per tant, l'obligació és poder-los donar sortida i que els espectadors i els oients puguin gaudir de tot plegat. I m'agradaria destacar també en aquest apartat una qüestió que és la mentoria, que això ho està fent també des del Mercat de l'Audiovisual de Catalunya. No és només que fem aquesta crida, no és només que financem el projecte, sinó que ensenyem a les persones que es presenten a poder presentar-se professionalment en crides com aquesta o com altres que hi hagi. Això és especialment important en el cas de les
petites productores locals o de les televisions locals, que fins ara no havien entrat en aquest gènere. I per tant, a tu et diuen, presenta't a un pitching i doncs també has de saber com ho has de fer, etc. Per tant, aquesta part de formació, de transferència de coneixement de professionals, a més en vinculació amb el DOCS Barcelona, la valorem molt i esperem que puguem teixir noves aliances en el futur en aquest sentit. I finalment, ja per acabar, si també referir-me a aquesta trobada de podcasting, des de la xarxa el que farem és venir a explicar una experiència que fa 2 o 3 anys, ara dubto de quan la vam engegar, que és l'Infopodcast, que és aquesta voluntat també d'adaptar-nos a noves formes de consum de la informació i és aquests petits àudios que fem de 3 minuts explicant el més rellevant de la informació que passa en pobles i ciutats de Catalunya. Reitero l'agraïment per haver comptat amb nosaltres. Moltes gràcies. No sé si podem connectar amb el Marc Melillas. Sí, bon dia, Marc. Dirà, això... Bueno, Marc, molts que sou habituals del món de la comunicació sabeu que el Marc el teníem aquí com a còmplice del Mercat Audiovisual de Catalunya, com a conseller delegat de la XAL, i actualment és el director general de mitjans de comunicació de la Generalitat de Catalunya. Agrair-te, Marc, que t'hagis pogut connectar, que us hàgiu pogut connectar i, com hem dit abans, també des del departament sempre i especialment també ara encapçalat el departament i la direcció amb el Marc Melillas al capdavant, doncs és un suport imprescindible per seguir afirmant el mercat audiovisual de Catalunya com a punt de referència del sector de la comunicació de proximitat i de l'audiovisual. Tens la paraula. Hola, bon dia a tothom. Em sentiu bé? Una mica baix. Sí? Una mica baix? Bueno, difícil. Sí? Sí. És que tinc un delay important, És a dir que, la veritat, primer de tot, felicitar l'alcaldessa un cop més, ja són 26 anys que celebra el MAC a Granollers. També, enhorabona al director del MAC, a l'Oc Delgado, i a la consellera de la XAL, perquè la veritat és que han presentat un programa molt complet, molt compacte, molt intensiu, poc extensiu, molt intensiu. Jo crec que això és molt important perquè la jornada sigui el més útil possible. I en aquestes 3 línies que s'apuntaven, i que no insistiré, però bàsicament la línia de laboratori, de reflexió i de mercat o vinculat al que són els continguts. A mi m'és difícil dissociar el càrrec que en aquest moment sustento amb la meva implicació històrica amb la xarxa de territoris locals i amb el MAC. De fet, penso que és un binomi estretament vinculat i en el fons, abans la Núria José parlava que el MAC és la festa major. De fet, jo tinc aquí la xarxa, tinc els 25 anys i ara ho pensava, no sé si ho veieu, hi ha uns castells i hi ha molt de festa. És a dir, jo crec que els mitjans locals, ara aviam que no caigui, si no tornem a deixar al darrere, binomi, festa major, castells, plaça pública, punt de trobada, proximitat, confiança. Jo crec que aquests són elements claus, més com apuntava també la consellera delegada de la XAL, amb aquesta epidèmia de desinformació i de descrèdit que constantment estem veient que es posen les institucions. Jo penso que justament aquesta trobada, que tothom s'apunta, que ja està clar que és una trobada que es fa el mes de maig-juny a Granollers, és clau pel sector audiovisual. I això, des de la perspectiva de govern, crec que és important. La capacitat d'autoorganització dels mitjans locals. Ho veiem també ara amb la perspectiva que tinc amb la premsa comarcal, amb les associacions tant amb l'AMIC, amb la PEC, amb la PPP. És a dir, aquesta capacitat d'organització d'aquest ecosistema tan divers i variat que tenim en el conjunt del territori. Estem parlant només de mitjans, diguéssim, de premsa digitals, cap al voltant de 500 mitjans. També amb una capacitat d'organització
important, i això és clau. I en l'àmbit de l'audiovisual, la ràdio i la televisió saben que tenen aquest punt de trobada a Granollers, i això és essencial, no? Quan, evidentment, veia l'alcaldessa, el director del MAC i la consellera delegada de la XAL presentant el programa, la veritat és que quasi estava en una perspectiva de periodista i que penso que només puc felicitar-vos per endavant pel programa que presenteu, no? I deixeu-me també, això de la virtualitat té moltes virtuts, com per exemple avui poder-vos acompanyar, però més m'hauria agradat estar amb vosaltres, perquè aquí no veig és l'Albert Jordana, entenc que per una referència que ha fet la Núria hi és, però sí que em comprometo i de fet estaré aquest vespre per celebrar els 15 anys de BOTV. Per tant, novament, alcaldessa Albert Jordana, enhorabona pels 15 anys de la televisió pública del Vallès Oriental i Granollers. I escolta'm, poca cosa més. Jo penso que aquí l'important són els que heu presentat el programa i donar peu, si l'alcaldessa ho creu oportú, perquè els periodistes puguin fer les preguntes que creguin oportunes. Doncs moltes gràcies, director general. Ens retrobem aquesta tarda aquí. I per acabar de puntualitzar algun tema, abans d'obrir a preguntes als mitjans, el director. Només fer una petita anotació que normalment sempre hi és, que és el director de l'Observatori de la Ràdio del So, que és en Josep Maria Martí, que és la persona que lidera el projecte de la trobada podcasting, que ens ha demanat que el disculpem en aquesta ocasió, perquè hi ha hagut un ball de dates d'última hora. En tot cas, recordar que la trobada podcasting, com dèiem anteriorment, es durà a terme de forma normal aquí en el Mercat Audiovisual de Catalunya. A més, s'ha anat consolidant el seu espai propi a través d'una sala pròpia, en la qual ja s'entren en una sèrie de dinàmiques molt clares, i que enguany els continguts eren el que us he comentat una mica per sobre. Aquest tema de branded podcast i turisme, el fet d'anar millorant una mica tots els sistemes, també hi ha molts mecanismes d'automatització i d'intel·ligència artificial vinculats en el món del podcast per poder agilitzar tràmits i processos. Aquest espai de l'infopodcast, de veure com es valora l'acció aquesta que es va fer per veure si podíem aconseguir més data, més informació sobre el comportament del contingut respecte al seu impacte en els dailies aquests de les ràdios. Seguiran aprofundint sobre el tema de narrativa àudio, tant en ficció com en no ficció. Sabeu que el món de l'àudio és un món que ha anat emergent amb molta força aquests últims anys i es van generar molts espais nous que abans no hi eren, I després es parlarà del fet de la creació d'una xarxa europea cap al podcast narratiu, que forma part d'aquestes evolucions i consolidacions del sector. Només volia ocupar aquest espai en nom de Josep Maria Martí. A partir d'aquí ja està. Doncs moltes gràcies. No sé si a nivell de mitjans hi ha alguna qüestió. Sí, a veure, ahir no quedava clar en el redactat. Aquests 510.000 euros que hi ha, entenc que és el pressupost total per les dues coses, per que és podcast i per que és... Sí. Això són el que formen part de les convocatòries que s'han posat sobre la taula, tant audiovisuals com d'àudio. Llavors accedeixen 18 finalistes i se'n seleccionen 2, 3, 4, 5 nombres. Aquí, en funció dels criteris, hi ha uns mínims a la convocatòria, però suposo que funcionarà en funció dels criteris dels cofinançadors, no, Núria? Exacte, sí. No es pot assegurar quants continguts, sinó va en funció de com... Però hi ha un mínim per cadascuna de les categories. En els de documentals hi ha 2 categories i en el d'àudio n'hi ha 3. N'hi ha una que és d'estudiants, en els d'àudio. Però tots plenats es reparteixen els 510. Exacte, sí, la quantitat és global. No és que cada pressupost en cada... No. No, ja ens agradaria. Igualment no limiten. Igualment no limiten a anar a buscar més finançament per altres bandes. No, en absolut. Sí, per tant, clar. surts amb el sarró amb una base per poder treballar la incorporació d'altres cofinançadors. Núria, som la Maria Josep de Ràdio Granollers. Aquest any a les taules de finançament hi ha el 3CAT i Ràdio 4 com a novetat. En un futur s'espera que es provoquin més cofinançadors
En el cas dels documentals hi ha els tres, hi ha la xarxa, hi ha Ràdio Televisió Espanyola, hi ha la Corporació Catalana de Mitjans. En el cas de l'àudio, del podcast, és únicament la xarxa i Ràdio 4. Sí, ho he dit per ordre d'entrada en el projecte. S'espera que n'hi hagi, home, ens agradaria que, com a mínim en el cas de la ràdio, poder haver-n'hi més. En principi, ara per ara, la projecció en el cas dels documentals és el que creiem que és òptim, que és que al final els tres grans, nosaltres no som operadors, però les tres grans empreses públiques de comunicació audiovisual del país estiguem recolzant aquest projecte. L'any passat ja es parlava de 3CAT, que ja aquest any volia entrar. Aquest any no teniu cap previsió per l'any que ve? D'un altre operador, no. No. En el cas de documentals, no. No, anava a dir, jo crec, aprofito perquè ara, òbviament, preguntaven al director. Aquest any s'ha incorporat 3CAT, per tant, és molt bona notícia i jo voldria agrair tota la feinada, o la feina, òbviament, del director, però també de la gent de la XAL per recuperar aquests pitchings i amb unes quantitats. Òbviament que són sempre, i la voluntat és sumar-hi quants més agents millor, i amb això treballem, però hi torna a haver una dotació econòmica que permet desenvolupar després la seva producció audiovisual, radiofònica, en els creadors, en els productors, etc. Per tant, agrair la iniciativa, agrair també 3CAT que s'hagi sumat i, òbviament, anirem, i com deia, em sembla en la presentació la Núria de José, sumar més agents possibles, sumar més aliances pels pitchings, però també pel mercat audiovisual de Catalunya. Aquesta és la voluntat. Entenc que aquestes aliances, a més, amb el pas del temps s'aniran ampliant i diversificant, tant poden ser públiques com privades, és a dir, no? Al final es tracta de, que és el que almenys jo sempre he tingut la sensació, que és que des del punt inicial els projectes tinguin un coixí i es puguin començar a caminar. Llavors, si tu tens aquest coixí, et veus amb moltes més bones condicions per buscar altres línies de finançament públiques o buscar altres tipus d'estratègia a l'àmbit privat. Hi ha una part que és estrictament del finançament, però després també hi poden haver altres col·laboracions. Citàvem abans el Docs Barcelona, per exemple, la presentació pública dels seleccionats ja es va fer en el marc del festival, i esperem que hi puguin haver altres col·laboracions. Que el MAC pugui tornar, i ja s'ha anat consolidant amb els darrers anys, però a recuperar aquesta plataforma pública a partir d'aquests pitchings de la xarxa, però ampliar-les, i ara ja són aquests pitchings i aquestes produccions i coproduccions del mercat audiovisual de Catalunya, era un tema que ens havíem plantejat amb el director, per tant, està aquí sobre la taula. Jo crec que el camí s'obre també amb aquests agents, possibles agents privats. L'altre aspecte que potser aquí, Núria, tu ens ho pots completar més, que és aquesta relació entre els tres ens a l'hora de coproduir, el qual vol dir que la informació flueix molt des del principi, sabeu molt quins projectes són comuns, quins projectes van per separat, i això també entenc que permet cadascú estructurar estratègies, les pròpies estratègies amb molta més informació que el que seria una desconnexió entre aquests ens a l'hora d'anar produint continguts. I que això crec que és molt útil també per les productores que estan interlocutant amb vosaltres. Sí, al final és aquesta visió, com a mínim, per al que fa aquesta part de finançament del projecte de finestreta única, en el sentit que els tres operadors van a l'hora i la veritat fins ara tot ha funcionat molt bé. A més, tenir aquests diferents parers, aquestes diferents mirades a l'hora de seleccionar els projectes també és molt enriquidor a l'hora de poder fer aquesta tria. Jo, a més, no m'he volia preguntar sobre la projecció del documental que es farà ara, el que farà a l'Edison. És la primera vegada que també es fa una projecció d'un documental que dels pitchings? No, els pitchings han anat desenvolupant. Nosaltres vam demanar a la xarxa quin documental per dates i per alliberament de drets teníem a disposició, perquè estan pendents d'un projecte que van finançar, em sembla, amb Televisió de Badalona, de bàsquet, que va per Theatrical, em sembla que va per sales, i també hi ha un tema als Estats Units. Hi havia diverses opcions sobre la taula. Llavors, aquests
documentals s'han anat estrenant, no? Amb tempos diferents en funció dels seus coproductors. I aquest és el que coincidia més bé per dates. Hi ha la possibilitat de tornar als productors o als creadors? El productor vindrà, sí. Sí. O sigui, és una preestrena, això, de fet, no seria? És una presentació en l'àmbit de sala d'aquesta pel·lícula, és la que està més a prop del que s'ha estrenat per televisió, no? Oi que la vau estrenar fa un mes i pico, és la del Cercas, de l'impostor, i és el que estava més a prop d'estrena. Que no fos abans. És gratuït i es fa la mateixa tarda pel... I és obert a tothom, no només a... No, és gratuït. I es fa amb l'Edison. Sí, el MAC obre una línia de programació que ja l'ha fet altres anys, també vinculada a la ciutat de Granollers, a banda del que fa habitualment, que és oferir aquest projecte de forma gratuïta i oberta en el cinema de la ciutat, no? I a banda fer un experiment d'un projecte híbrid, precisament d'un projecte de BOTV amb Ràdio Granollers i amb el suport una mica tècnic de l'estructura del MAC per fer un programa especial dedicat als 80 anys del balonmano, també en el sentit d'anar experimentant formats de fals directe que habitualment no diria que no ens podem permetre, però no tenim la dinàmica oportuna per poder-ho fer. I aprofito per preguntar-li a l'Alba, a banda d'aquesta projecció, quines altres activitats ofereix el MAC? Ja no per professionals, sinó per la gent que no és professional i que no pertany a la ciutadania, els granollerins o rodalies. Això li pertoca al director, però jo crec que igual que fa uns anys, o sigui, anem recuperant temes del MAC que hi havia hagut fa uns anys, no? Parlàvem d'aquests pitchings a l'inici, parlàvem d'aquesta activitat que en el seu moment es deia off-MAC, però aquesta vinculació amb Granollers, i és jo crec que aquestes dues aquest any, i aquesta relació, no?, amb altres agents marcats amb l'audiovisual a la ciutat. En aquest cas amb l'Edison, i també amb algun altre col·lectiu. Sí, amb el que segueixes dient, hi ha un parell d'activitats dins del MAC pur, que és el dels tallers. Hi ha 3 tallers que són clarament professionals, hi ha un taller que està totalment obert als aficionats del sector visual, molt obert als ciutadans de Granollers que s'hi vulguin apuntar, un taller gratuït sobre temes precisament de la creació de podcast, àudio, etc., que es farà aquí als estudis de Ràdio Granollers. Aquest n'és un clarament. Després, la part aquesta renovada, la part firal del Mercat Audiovisual de Catalunya, de les empreses, per la tipologia d'empreses que tenim, doncs, hi ha, evidentment, desenvolupaments i serveis molt elaborats, i en altres serveis que també són molt fàcils d'entendre pel ciutadà de què és el que li vindrà de noves tecnologies, temes immersius, de com consumirà continguts a la llarga, no? Llavors, també voluntàriament s'han incorporat algun tipus d'empreses que no estan dedicant el seu producte una mica a l'espai públic en els ciutadans. Això, en l'equilibri d'empreses del Firamac s'ha tingut en compte, també, a banda de la programació estricta, que és aquesta projecció. I aquest programa especial que es fa a Balonmano aquí al Plató 1, en fals directe. I tot i que no sigui obert als ciutadans directe, però sí que val la pena recordar que aquí en el centre, com deia a l'inici, no? Aquí en el centre audiovisual, des de mitjans de comunicació de proximitat, en sou molts, per tant, o sigui, el sentit ja en el seu inici de construir el MAC aquí a Granollers, però traslladar-lo cap aquí a Roc Umbert, ha crescut el MAC també amb Roc Umbert, però sobretot amb aquest centre audiovisual i aquest entorn, no? I, per tant, els més de 40 professionals de l'àmbit privat que estan treballant aquí en diferents àmbits audiovisuals que participaran de la fira, participaran també d'algunes de les ponències i d'algunes de les trobades. Per tant, tot aquest sector, no només de la ciutat, sinó de l'entorn territorial. Aquí, per exemple, hi ha la Núria, que l'any passat va participar activament a la part firal, no? I que en tot cas va fer un recorregut, no? Aquest any ho vam tornar a intentar, hi ha hagut molta demanda, no? Però que hi ha aquesta possibilitat de reconnectar-te amb una sèrie de contactes, etc., que amb ella li podeu preguntar, més o menys, quin rendiment n'extreu, no?, d'aquesta presència del certamen aquí. Nosaltres estem molt contents
del creixement del projecte, és el tipus de projectes que nosaltres tenim més facilitat per poder-los fer interactuar amb el tipus de públic i de participants que venen aquí al mercat audiovisual. Sí, volia fer una puntualització respecte al que heu preguntat del tema de la projecció del documental. Has de fer una primera presentació d'aquest documental a Barcelona, al Prime Film Festival. Sí. Hi va haver l'estrena en televisió, però diguéssim no s'ha fet, ha sigut el que hi ha hagut fins ara. La situació és que nosaltres volíem anar fent aquestes exhibicions sense que trepitgés les presentacions en el territori de cada un dels llocs, però que no estigués molt lluny de quan s'hagués emès per televisió, perquè ja no estigués molt enrere, que quan es va estrenar o que ja s'hagués redifós més d'una vegada, etc. Ara estem veient els fruits de les crides anteriors i és un element que ha de tendir a créixer, no? Sí, és aquest full de ruta que ens vam marcar i l'objectiu, responent a la pregunta, no? Per tant, és anar obrint nous ponts i noves aliances, noves sinergies i anar sumant per fer créixer també l'interès, però no només l'interès, sinó la dotació econòmica, l'acompanyament, que no és només un tema econòmic, sinó també en plataforma i en visibilitat, i fent créixer el mercat audiovisual de Catalunya aquí a l'espai de Roca Humberta i del Centre Audiovisual. Per tant, si us sembla, amb el vostre permís, que són gairebé 1:15, si hi ha algun tema més puntual, molt concret, teniu tota la informació a nivell de mitjans, teniu el Lau a disposició. Agrair-vos molt avui, però agrair-vos també tot el suport, la cobertura. També té sentit, com deia, fer el MACN aquí, perquè hi sou, us miro perquè hi sou vosaltres, però hi ha la gent de BOTV i totes les empreses, i agrair a la xarxa audiovisual local i el suport de les institucions. Sense la Diputació de Barcelona i sense la Generalitat de Catalunya el MAC tampoc seria possible. I les aliances amb el Consell de l'Audiovisual de Catalunya, amb la corporació, amb el clúster audiovisual i també amb tots els agents privats i diversos, i l'Observatori, com hem dit, de la ràdio, que us ho coneixem de cada any també, i us esperem el dia 11 de juny. Aquí serem. Per tant, moltes gràcies. Gràcies. Gràcies.